La mamá va a pondre un ou. O comes fan els xiquets. Bé, van dir el papa i la mamà. Em sembla que ja és hora que us expliquem com es fan els xiquets. D'acord, van dir nosaltres. I aleshores va començar la mare a explicar. Les xiquetes són fetes de sucre, de mel i de caramel. Els xiquets són fets de cargols, de capgrossos i de cues de gossos, va dir el papà. Alguns xiquets es porta la cigonya o els dinosaures. També es poden fer de massapà, va dir la mamà. I els xiquets es van quedar mirant la safata que portava la mare tota plena de figures en forma de nadó. A vegades es poden trobar sota de pedres, va dir el papà. També es poden fer néixer plantant llavors en testos a l'hivernacle, va dir la mamà. Llavors de xiquets, llavors de xiquetes. O, senzillament, extraient uns tubs d'una pasta especial. Una pasta per fer nadons. La mamà va pondre un ou al sofà, va dir el papa. I l'ou va començar a... crac, crac, crac. Fins que, de sobte, bum! Va explotar. I vosaltres vau sortir disparats. Ja, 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 ja. Quines bestieses dieu, van pensar nosaltres rient. Però per poc encerteu quan parleu de llavors, del tub i de l'ou. Em sembla que no sabeu com es fan els xiquets de debò. O sigui que ara us farem uns dibuixos per ensenyar-vos-ho. La xiqueta va començar amb el seu dibuix, dient: la mamà té ous. Els té dins de la panxa. El xiquet va dir: i el papà té llavors en unes bosses fora del seu cos. Aleshores, el papà també té un tub. Les llavors surten de les bosses per aquest tub. El tub entra a la panxa de la mamà per un foradet i aleshores les llavors entren nedant amb les seues cues. Aquí veiem algunes de les maneres d'ajuntar-se els papàs i les mamàs damunt d'una pilota, botibota, botibota, agafant uns globus, agafant un paraigües... I quan les llavors són dins de la panxa de la mamà, comença la gran cursa per l'ou. Veieu com van tot corrent, dient: som-hi, nois, que no hi arribem, que no hi arribem, vinga, anem. El guanyador aconsegueix l'ou. I aquest es comença a transformar en un xiquet molt i molt petit. Veieu com les llavors diuen: s'han robat un, s'han robat un, perquè l'ou ja està en la llavor. De sobte, el xiquet es va fent gran, i gran, i més gran. I la mamà es torna grassa, i més grassa. Fins que, quan el xiquet ja és a punt, surt a fora i diu: hola mamà, com estàs? I la mare, tota contenta, li diu: fill meu, com et vull? O sigui que ara vosaltres ja sabeu... i tots els altres també. I com t'he contat, com t'he acabat.